Explica'm Tresor, un altre podcast amb una mica de tot. Un altre podcast amb una mica de tot. I què és el tot? El tot són tertúlies, és coneixement, és entreteniment, són seccions de ciència, de cultura, d'història, de personalitats, de gent i sobretot això, tertúlies, que és diguem, el buc insígnia, no?, d'aquesta casa. Explica'm Tresor és un podcast que està a la xarxa Manxapod, on pots trobar podcasts de moltes altres temàtiques. I què és aquest una mica, que jo no crec que sigui una mica, que jo crec que és molt. Què tenim avui aquí? Aquí a l'Explica'm Tresor ha vingut la Lorena. Hola, Lorena. Hola, Xus. Què tal? Com estàs? Jo superbé. Per fi aquí, en Explica'm Tresor. Quines ganes tenia. Sí, S'obre per tu el menjador de Manxapod. Espero que estiguis còmode, escull el seient que tu vulguis. I recorda que aquesta invitació que jo et faig és plastificada, es pot reutilitzar les vegades que tu vulguis i no caduca. Molt bé, ostres tu, quin honor. Molt guai, molt guai. Espero no perdre-la. No, si no te'n faig una altra, tant se val. Perfecte. Però avui, bé, i la gent pensa que jo estic molt content que estiguis aquí perquè fa molt de temps que jo et segueixo i fa molt de temps que parlem i que t'he convidat aquí, llavors temes d'agenda, a vegades podem, a vegades no, però tu que m'estàs escoltant pensaràs, i qui és la Lorena? I jo li dic a la Lorena, explica'm, maca, qui ets tu? Bueno, doncs jo sóc una persona que visc... No, vale, qui sóc jo? Qui sóc? Perquè la gent em coneix una miqueta, no gaire. Bueno, doncs jo sóc la podcaster del podcast Quiosco Chispas, que és doncs és un viatge, diguem, a la cultura pop, no? A les revistes, sobretot, perquè, clar, és un quiosc, i jo el que faig és comentar revistes, sobretot dels anys 80 i dels anys 90, i normalment no ho faig sola. Normalment estic molt ben acompanyada, com per exemple aquell supercuo que vam fer tu i jo, Xus, i res, molt guai, uns moments sobretot doncs, d'entreteniment, de passar una estona superagradable, de molts riures, de moltes opinions, de records, de música, i bueno, doncs a partir d'aquí doncs això, fem aquests episodis en el quiosco, doncs per mi molt divertits, la veritat, que aquesta és la intenció, realment, de passar una bona estona, de comentar sobretot doncs, aquestes revistes, no? que encara que recordem, no? Tan famoses doncs, com la Pronto, com una Superpop, com una Ragazza, com de tot, o sigui, ja trobaràs de tot, però sobretot aquestes doncs, titulars, els reportatges, les barbaritats que podíem trobar, no? Les terminologies que s'utilitzaven, la publicitat. Llavors, bueno, són petits detalls, no? que potser havíem deixat, no? de ser tan conscients de que existien i com ha canviat, no? realment. Petites coses que no són tan petites per mi, no? I per molta gent, però sí que veus aquest canvi. I això aquesta és la Lorena, no? La veu i la creadora de Quiosco Chispas. I també d'una altra, si em permets, també vull parlar d'Arreglant el món. Endavant. Faltaria Molt més. Bé. Doncs també soc també tinc un altre podcast juntament amb el Josete del Rincón de Josete, que vam crear amb molta il·lusió, que és Arreglant el món. I bueno, doncs això, parlem de temes, donem les nostres perspectives i bueno, vam començar amb una idea molt clara, que era explicar una vivència, una experiència, no? I a partir d'aquí la persona que explicava aquesta experiència doncs, feia una pregunta oberta per a veure relacionada doncs, amb aquesta experiència. Podia ser qualsevol pregunta, no? Per poder fer participar als convidats.
i res, vam començar així i després ja, doncs, ja parlem del que ens dona la gana, sense tenir en compte la història, però a mi m'agrada molt. És una estona que passem per mi molt íntima i molt xula i aprenem cosetes. M'agrada. I també, doncs, és algo que veure punts de vista de la gent diferents en un mateix tema, a mi és algo que m'apassiona, personalment. I ja està. Podcast i ja està, no? Això tela, si tenim a tu que m'estàs escoltant, tu ja saps que a mi m'agrada obrir melons i ja després no sé si ens els menjarem tots, procuro que siguin petitons i ja tinc alguns melons oberts aquí que m'agradaria que anem fent el tast, que tenim el nom dels podcasts, que m'agradaria parlar-ne després, com els fas, com els organitzes, tal. Això d'Arreglant el món també, que per cert vaig tenir la sort de ser convidat en un episodi, que jo vaig estar molt còmode i molt content. Molt xulo, ens ho vam passar superbé. Sí. Molt bé, molt bé. Mira, seguim per aquí, ara que hi som. Aquesta premissa, o sigui, teníeu la premissa, jo això no... Més o menys vaig assistir al naixement d'Arreglant el món perquè us conec els dos, el Joset i a tu, i estic al dia, no?, de coses que veu fent, estem en grups, parlem en privat quan podem, i em va agradar molt, no era molt conscient de que era tot que va néixer d'una vivència en concret, no? Però el que m'agrada és que, o sigui, llanceu una premissa d'un tema, però aquest tema dona lloc a debat, a tertúlia, no? No ho teniu tancat hem de parlar d'això i ja està, sinó que us deixeu portar i poseu, no, vosaltres, els vostres convidats, també està l'Àlex al podcast, i doneu les vostres opinions, us deixeu, vull dir, sou molt naturals a l'hora d'explicar, a l'hora de parlar, a l'hora de debatre. Era el que buscàveu en l'Arreglant el món, de donar una estona que sigui així, que sigui... Sí, totalment. I perdona, perquè també està l'Àlex, de Puedes una charla más, que em matarà. El que passa que l'Àlex a vegades pot, a vegades no pot, és una mica així que ella ho sap que jo li dic, bueno, pots o no pots, i bueno, avui no sé què. Llavors, bueno, està com una miqueta més despenjat. Per això, però perdona'm, també hi és l'Àlex, guapo, un petonat. Doncs, sí, clar, sobretot llibertat, com si fos un moment doncs, de que cadascú pugui doncs, estar com et vas sentir tu. Jo crec que aquest sentiment és el que busquem, no?, en Arreglant el món, un sentiment de poder cadascú tenir la seva opinió lliurement, amb respecte, això està clar, i passar una bona estona, no? I a partir d'aquí, doncs, ostres, és molt xulo perquè bueno, d'un tema poder obrir-te, no?, obrir la ment, no?, i veure altres perspectives, doncs això per mi és supergratificant, no? I a més tenim el punt, no?, de tenir i de buscar informació, no?, i poder créixer en aquest sentit. Sí. És una cosa... És ben curiós, jo ara estava reflexionant mentre et sentia, que ens passa sovint als adults que trobem altres persones que potser tenen aficions o interessos en comú amb nosaltres, però a l'hora de... quan comences a parlar amb una persona o quan fas un projecte comú o jo què sé, si és en una associació o fas un podcast o el que sigui, per molt bona sintonia que tinguis, hi ha coses que potser en el fons no les comparteixes perquè sou persones que us heu conegut fa un any, fa 2 anys o el que sigui i teniu un rerefons, una vida i cadascú és del seu pare i la seva mare, vulgui o no. Com has vist a l'hora de desenvolupar aquest projecte, per molt que l'Àlex, el Joset i tu sou molt compatibles i us entengueu molt bé i us estimeu molt segurament, has anat veient... Ho pots dir, jo crec que no s'enfadaran si ho senten, no? Aquí, micro obert, i si vols que et digui alguna cosa m'ho dius, No, però són amb tot el respecte per ells i tot l'amor. Has vist a l'hora de desenvolupar aquest projecte que és tan personal, que és de dir, fem una tertúlia sobre què opinem cadascú i a l'hora que avances dius, opa, tenim més coses en comú de les que jo pensava amb els meus companys de podcast o, mira, doncs hi havia coses on discrepem molt
Com t'has sentit en aquesta evolució? Bueno, a veure, sí que és veritat que en un principi, i el Josete ja ho sap i ho dic amb tot l'amor, el Josete és un jefe, o sigui, és un jefe total. El que passa que jo, doncs, com hi ha confiança, perquè és una persona que en seguida doncs, et dona la mà i t'obre el cor, no? I és molt, doncs això, no? En seguida l'agafes carinyo, l'agafes estima i l'agafes confiança. Doncs què passa? Doncs jo li deia, dic, Josete, mm, no em pots pressionar d'aquesta manera, o sigui, acabàvem de gravar i com soc jo la que edito i la que faig tot, doncs ja em deia, quan pujaràs això, Quan estarà ja? I dic, no, jo no puc estar amb aquesta pressió, acabem de posar el pause ja, hem posat l'estop de gravar i ja m'estàs dient això quan sortirà. Bueno, per lo demés sí que és veritat que molt bé, o sigui, sí que sóc la que edito, en aquest sentit sempre he tingut moltíssima llibertat, mai m'han dit res, ni l'Àlex ni el Josete, han confiat molt en mi. Després, quan faig el que és el logo, sempre els hi passo, tenim el grup, i què opineu, us agrada i tal? La veritat és que molt bé, molt bé. En cap moment ningú ha tingut doncs aquesta en cometes, no? Potser aquesta mania o ser, no ho sé, o tenir un punt de vista diferent a l'hora d'exposar. En aquest sentit, com és un projecte molt íntim i petit, doncs no hi ha hagut cap malentès ni cap situació que ens hagin pogut sentir incòmodes. No. Potser si hagués sigut un altre tipus de projecte més gran, amb un altre objectiu, o no ho sé, potser sí que trobaríem. Al final sempre cadascú és de la seva mare i del seu pare i tots tenim cosetes, no? Però bueno, jo crec que igualment tenim un caràcter molt d'adaptar-nos i molt d'escoltar, i això és important. I jo crec que és el més important en un projecte, ara que ho he vist a nivell professional, que m'he hagut de ficar també a gestionar coses que no estava acostumat. És molt important que un projecte surti bé, primer, ser molt professional en el sentit de hem vingut a fer això, ho fem, i segon, de tenir interès de que surti, no? És molt important perquè un projecte surti, que hi hagi interès, però també crec que és molt important la part personal, no? Que les persones en les que estàs implicades doncs, a sobre t'aportin alguna cosa, no? La meva reflexió anava una mica més cap al tema dels temes en si, de quan comenceu a parlar d'un tema, que com m'has vist, com has reaccionat o com m'has percebut això de, mira, estic parlant amb el José i l'Àlex d'una cosa i jo què sé, al començament jo pensava que estaríem d'acord en això i mira, resulta que no. O mira, al començament pensava que això era un tema una mica més polèmic i resulta que els tres estem d'acord, que és el que a l'episodi on estava jo ens va passar, no? Que va haver-hi un moment on al final els quatre vam confluir molt i va ser, doncs mira, no hi ha debat, és que estem d'acord els quatre en això, en aquesta cosa concreta, no? Que no la diré perquè que la gent se l'escolti, arreglant el món. Sí, que és un tema superinteressant, jo crec, I a sobre, mira, saps què em va succeir ahir? I t'ho comento perquè estava mirant vídeos d'aquests de l'Instagram i estava al costat del meu fill petit i, ostres, s'ha d'anar en compte, perquè estàvem així mirant que ens surt gatets i coses així que ens agrada i va sortir un vídeo relacionat en el tema que vaig anar rapidíssim, perquè, clar, l'altre es podia haver donat compte. O sigui que sí que s'ha d'anar amb cuidado amb aquestes cosetes que estan ara en actualitat i són temes, doncs... Aviam, que et poden... Això ho podem dir, el que no volia dir és el que vam dir cadascun, però el tema en general era algunes famílies que decideixen explicar des del començament qui són els Reis Mags, el Tió, l'Angelet o Ratolí Pérez, per no, entre cometes, enganyar, o per no, directament, per no sentir que estan enganyant els seus fills. És una manera diferent d'educar i va haver-hi un debat molt interessant i jo recomano que s'escolti. I clar, això estarà a l'ordre del dia, això et surt a qualsevol lloc i... Uf. Clar.
Clar, és que cada cop més famílies prenen aquesta decisió, no? Llavors, clar, ja em va sortir i vaig ser molt àgil, per sort, i no se'm va donar. El que passa clar, és el que vaig comentar. Què passa? Hi ha certs temes, no?, que realment no tenim l'altra part. O sigui, potser sí que és veritat que arreglant el món, si tinguéssim més temps, no?, i poguéssim, doncs, tenir més contactes, seria superinteressant poder portar un tema amb una persona que entenés molt i llavors a partir d'aquí, no?, doncs poder debatre, no? El que passa que sí que és veritat que jo crec que quan el tema que tu vas ser-hi sí que és veritat que era molt més específic que d'altres que hem portat, no? Perquè, bueno, perquè vam parlar de l'amor platònic, que també és molt xulo. Clar, doncs, a l'amor platònic, el xulo d'aquest episodi va ser que vam buscar informació, que realment teníem un concepte del que era l'amor platònic i després, doncs, si t'informes bé, doncs no té res a veure, no?, amb l'amor platònic actual o com el coneixem, no?, o modern, diguem, no? Llavors, bueno, era més, ostres, que curiós, doncs jo és que ho he viscut així o tal, o jo sempre he pensat d'aquesta manera, i llavors després explicàvem cadascuna una experiència, no?, d'amor platònic o d'amor impossible, no? Bueno, és com és més lleuger, saps? O sigui, és més lleuger en el sentit de que realment arreglant el món era aquestes converses, per això es diu així, i aprofito, aquestes converses que, bueno, que et comences a liar, a parlar, i acabes dient, bueno, doncs, ja hem arreglat el món, no? I te'n vas. Sí, sí, sí. Llavors, bueno, per això va sortir el títol, no?, Que del m'encanten. podcast. Aquestes converses de bar, no de bar en el bon sentit, no de... Ha sortit una cosa a la tele i dic en veu alta una cosa molt fort i perquè tiro aquí una frase. No, no. Aquestes converses que s'allarguen i s'allarguen i s'allarguen perquè hi ha molt per opinar, perquè hi ha molts comentaris que poden ser interessants i que moltes vegades en el dia a dia no les fem, no? I és com... Fixa't, la primera vegada que vaig sentir algú dir aquesta expressió de ja hem arreglat el món, era un poeta que va dir, mira, és que era un moment que hem arreglat el món, i em vaig quedar, ostres, que bonic. Després vaig saber que és una expressió més col·loquial, no? Sí. Sí, sí. Sí, sí. No, és maco, a mi m'agrada també, a mi m'agrada. Jo ho recomano. Recomano que s'escolti i recomano també que es faci aquest exercici amb qui sigui, amb amics de tota la vida, familiars, però a vegades també amb gent que has conegut fa poc i fas un cafè o vas a casa d'un, a casa de l'altre, o un sopar, i en aquest moment surten coses que, ostres, a vegades no te les esperes, o no te les planteges, o no hi havies pensat mai, no? Clar, això és maco, jo crec, no? De que surtin temes, doncs, bueno, sempre t'aporten una miqueta més, no?, de coneixement i fins i tot, bueno, qui sap, no?, potser pots canviar algunes coses. No ho sé, sempre et pot sorprendre algú nou. Clar. O sigui, entenc llavors, pel que em dius, que quan us prepareu el tema no aneu amb un itinerari fixat, no?, del tema, de com què voleu tocar, com es desenvoluparà, sinó que hi ha una part que és una mica sorpresa, no? O sí que us ho mireu Exacte. més... No, jo sóc la que m'ho miro més, el Josete és el que em demana el cafè. I bueno, no, jo sí que sóc la que busco més informació per poder, doncs, profunditzar més en el tema i llavors exposar-ho doncs, en aquest cas en el Josete, en l'Àlex, amb el convidat. Depèn, bueno, si ve un convidat, sí que és veritat que convidats vas venir, hem tingut poquets, vas venir tu, va venir l'Antonio també, que l'Antonio sí que va exposar, doncs, la seva feina, o sigui, en aquest cas sí que va ser la seva història i el seu projecte, que és arquitecte i, bueno, un projecte superinteressant d'un hospital i tal. Llavors va ser ell qui va parlar del tema, no? A veure, en realitat et deixes fluir una miqueta perquè bueno, vas veient que no pots tenir una rigidesa en certs moments. Llavors, bueno,
normalment, si estem el Josete, l'Àlex i jo, doncs traiem cadascú un tema, doncs avui què li toca al Josete? Vinga, doncs de què parlaràs? I el Josete et diu, va, doncs jo parlaré de, jo què sé, no? I et parla un tema. Bueno, doncs si jo d'aquest tema puc treure alguna informació o buscar per poder doncs, profunditzar més, doncs perfecte. I si no, doncs fem una xerradeta com vam tenir, doncs que vam parlar amb el Josete, doncs com va conèixer a la seva dona La seva i dona. tota la situació, clar, de tota la situació de quan era petit, a l'escola, amb les seves condicions, no? Bueno, això va ser doncs el que dius tu, no? Això sí que va ser amb el cafetó i vam estar parlant i a sobre, clar, a mi m'encanta perquè la vida d'en Josete és tan diferent a la meva i jo no conec, o sigui, jo la persona que més a prop que conec amb aquestes condicions és en Josete, no? I que t'expliqui la seva experiència, doncs clar, és molt important el seu punt de vista. És molt important. I tant, i tant. Perquè realment és un altre món, és un altre món. I a més que és molt enriquidor el fet de que quan algú t'està explicant una anècdota o una vivència seva, en aquest moment potser a tu se t'acut respondre amb alguna cosa que o bé és una pregunta que t'ha sortit en aquest moment perquè no hi havies pensat mai en això, o a vegades tens alguna cosa de semblant tu o totalment contrari i dius, ostres, doncs a mi em va passar molt diferent, no? I això és la part enriquidora, jo crec, que no pas d'un conversacional com el que feu, que no és, hola, vinc a explicar-vos un tema, deixo aquí en el rotllo, com faig jo en el guaita, i ja està, i això és així, i després, si vols, em poses comentaris. Però en estar en viu, no? Perquè graveu per trucada, no graveu presencial. No, presencial no. Però tot així és en directe. D'aquí estem lluny. Clar. Sí. I és això. Doncs mira. Sí, totalment. No, perdona, pensava que anaves a continuar. Doncs sí, mira, un exemple, quan em va explicar allò de la seva infància, de com havia viscut ell l'escola i tota la seva vivència doncs, en el col·legi, clar, ell va ser superfeliç. O sigui, ell en cap moment va ser conscient, no? I li va impedir ser feliç amb les seves discapacitats, no? I en canvi jo, la meva experiència escolar d'EGB va ser molt dura. Vaig anar a una escola molt estricta, jo tenia doncs, moltes dificultats d'aprenentatge i em van matxacar molt, no? I clar, tu penses, sempre tenim aquesta visió, no?, de pobrecito, no?, pobret, va amb cadira de rodes, pobret, tal, i en canvi no som conscients de que potser aquesta persona ha sigut molt més feliç que tu que no tens cap discapacitat, no?, física, i doncs això. I això és un exemple doncs, que et pot fer pensar en moltes coses. Sobretot aquesta visió, no?, que tenim i que es peca molt, no?, de veure com algú inferior i el pobret, no?, o el pobreta. Llavors això s'ha de canviar, clar. Clar, això passa, per exemple, amb el capacitisme, però jo crec que és molt bon, és un punt de vista molt important que tu treus aquí, que a mi m'agrada molt reflexionar sobre això, ens acostumem a classificar coses com de manera molt simple, molt senzilla, no? Li posem etiquetes a les coses perquè sigui fàcil per nosaltres d'entendre, però és que tot és molt més complex. Llavors hauríem d'estar més acostumats a la diversitat i a la complexitat, no? Mira, en aquest cas estaves parlant d'uns prejudicis. Heu parlat de dues infàncies, d'una persona amb unes certes discapacitats i una persona que no les té aquestes mateixes discapacitats, que jo crec que tots som discapacitats en alguna cosa, però no en el sentit aquest de Mr. Wonderful de tots podem i tots no podem, sinó que hi ha coses que uns tenen, uns no, i a l'hora de començar aquest relat, en realitat les vostres vivències eren totalment oposades a aquest estereotip de mira, ets una noia blanca en un país occidental on se suposa que tot hauria d'anar bé, doncs mira, vas tenir problemes a la infància, vas tenir problemes a l'adolescència, doncs això pot passar-te també, no? I jo crec que no hauríem d'acostumar-nos a que les coses no són tan simples normalment i que cada persona ha tingut una història molt polièdrica, no? Amb molt de relleu, que no sempre és
mira, t'he vist pel carrer, veig un senyor amb corbata, doncs aquest tio es guanya la vida i és ric i segur que li va bé tot. O no, potser no, no ho sé, no ho conec. Clar, exacte. Exacte, aquí jo crec que és el que has dit tu, no? No el conec. Que tenim molt, o sigui, aquí lo important és conèixer a la persona, no? Aquí la clau és el no el conec. Doncs intentar, hem de jutjar, no? Això és algo molt innat en l'ésser humà i no ho podem evitar i, bueno, el primer pensament sempre és un judici, no? El que passa que ja un cop ja tens aquest judici, ja després intentar bueno, no intentar, o sigui, s'ha de fer, s'ha de conèixer a la persona i, i no tenir doncs, certs pensaments que realment simplement l'únic que fas és... En aquest cas, i això ja també ho vam parlar, és posicionar-te per sobre d'una altra persona simplement perquè tu et creus que ets millor per no tenir discapacitats. Simplement això, no? Clar, perquè, a veure, això de jutjar cap endins, no? El teu pensament, jo puc pensar fins i tot moltes vegades tal persona no em cau bé sense haver-ne parlat, sense haver-hi parlat, o tal persona ja em cau bé. Jo crec que aquesta persona és de fiar. Però una cosa és una primera impressió i una altra cosa és que te la quedis gravada en pedra i que això tu pots fer evolucionar o pots fer créixer en la teva ment quan parles amb aquesta persona i quan la coneixes millor. Perquè crec que un problema que hi ha moltes vegades a la societat, i no m'agrada parlar de la gent i la societat perquè és com massa general, i quan dius això pots dir qualsevol cosa i no té cap explicació, no? Però hi ha una cosa que em trobo sovint i és que hi ha gent que es fa una idea base molt sòlida i quan alguna cosa canvia sobre aquesta idea els costa moltíssim d'entendre-ho, no? I últimament, no, en el meu entorn més directe no m'ho trobo tan sovint, però sí que he conegut casos de gent que es sobta molt per coses que no coneixia per posar un exemple, la diversitat afectiu-sexual. Hi ha gent que ara visibilitza perquè s'ha criat en un entorn on no és un problema dir-ho o perquè ha tingut uns referents en la cultura o en els mitjans que han vist que ho han pogut fer i diuen, doncs mira, és que jo no m'identifico amb el gènere amb el que he nascut, per exemple. O és que mira, jo no entenc per què he de tancar-me a viure amb una parella quan puc viure un romanç o una relació amb 3 persones diferents que entre elles no tenen per què estar juntes. No ho sé, coses així. I sento a vegades això de és que ara es fa no sé què, és que ara es fa no sé quants. No, mira, perdona, és que tu tenies una idea molt establerta del començament i no estàs oberta que hi ha moltes coses que a tu se t'escapen d'una persona que no coneixes. Llavors, això és un exemple com qualsevol altre. La discapacitat també, o a l'hora de parlar un idioma, o a l'hora de viatjar a fora. Hi ha gent que ha viscut unes experiències que potser tu no i per això et sobta, no? Sí, bueno, jo crec que això és un meló gros, Xus, Sí, ja t'ho oi? dic jo. Sí, sí, perquè jo crec que hi ha diferents punts. Jo crec que primer ens afecta les novetats. Tot això del tema del gènere, de les moltíssimes situacions amoroses que ara coneixem. A veure, són temes molt nous i les novetats i els canvis fan por. Per què? No ho sé. És algo curiós que jo molts cops em pregunto què ens passa? Per què ens incomoda certes coses que no ens afecta per res a la nostra vida? Això és algo que a mi em sorprèn moltíssim, no? I és algo que tenim, que jo reconec que a mi també em passa, que molts cops em sorprèn que jo, per sort, després em dono compte i dic, ostres, no, això no pot ser, o sigui, ja tu què més et dona, no? Llavors, bueno, doncs faig aquest canvi de mentalitat, no? I s'accepta i punt, perquè realment és molt absurd, Xus, és que és molt absurd. Sí. I bueno, després també jo crec que és el tema jo què sé, de molt cultural, de l'església, jo què sé, hi ha temes doncs que vulguis o no, ostres, estem molt... Com et diria? Ens han tocat molt el cervell des de fa molt de temps. Saps el que et vull dir? Som unes ovelletes, no? I vulguis o no, doncs qualsevol cosa que això
pugui crear un altre rebanyo diferent, no? Doncs fa por, fa por. Per què? Pues jo què sé. La veritat és que per mi és la gran pregunta. Però bueno, per sort, molta gent, no tota, desgraciadament, no tota, però molts joves d'avui en dia doncs, tenen molta més informació, tenen molts més coneixements. Què passa també? I això és superimportant, no? Si tu no tens informació, jo, per exemple, això del gènere, no? O sigui, de poder-te identificar doncs, amb un altre tipus de gènere que no sigui imposat per la societat, per al tema de com has nascut, no? Clar, això és un concepte super nou i és molt abstracte. Jo ho he viscut, no?, això amb el meu fill. Ara no, ara bueno, ja s'identifica amb el gènere masculí, però jo ho he viscut amb ell, no? I és impactant, És impactant en el sentit que és molt abstracte. És algo molt nou, vulguis o no, nosaltres hem crescut d'una manera i una educació que són conceptes nous, saps? I encara que jo tingui la ment molt oberta, i el que està clar és el primer que li vaig dir és tu ets feliç? Em va dir que sí, doncs això és el que importa, no? O sigui, a mi és l'únic que m'importa realment, no? Són coses que molts cops el que has de fer és no entendre. O sigui, no fa falta entendre-ho, simplement has de respectar, no? I acompanyar, no? En aquest cas, si és algú a prop teu, no? I això, per mi el més important és aprendre a acceptar. Acceptar sobretot si a tu no et perjudica per res. Clar, jo és una cosa que vaig entendre molt quan vaig passar la carrera, que estem acostumats, o jo crec que ha sigut així durant molts segles, que quan t'ensenyen una cosa, sobretot quan ets petit o preguntes als pares o el que sigui, et responen el que saben. Llavors, estan acostumats a descriure les coses com les veuen. Com som les persones? Doncs les persones caminem amb dues cames, hi ha homes i dones, i si treballes guanyes diners si ets ric, i si no treballes tens deutes si ets pobre, i ja està, coses així, molt simples. I després passes a la carrera, o sigui, jo això ho veig en els plans d'estudi quan vaig estudiar jo, ara que veig el que estudia la meva filla i tot. Són coses com molt categòriques. Això és així, i va començar aquest any, i va acabar aquest any. I quan arribes, ja no dic una carrera universitària necessàriament, sinó també a la vida laboral, a la vida real, a la vida del carrer. Hi ha coses que no tenen un començament i un final, i hi ha coses que seran com són, encara que tu no les entenguis i encara que a tu no te les hagin explicat. I arribes a un punt, jo què sé, jo vaig estudiar biologia, i hi ha coses que arriba un punt que dic, és que m'ho crec tot, perquè sí que hi ha plantes que fan la fotosíntesi, però hi ha plantes que no. I hi ha cèl·lules que fan això, però és que hi ha cèl·lules que no. I hi ha cèl·lules que inventen una cosa nova que no existien en cap altre lloc i que ho fan servir perquè tiri endavant. I al final el que vaig aprendre és, mira, podria passar qualsevol cosa, estem oberts al que passi, i després ara ho estic traslladant a les persones, que crec que és més important encara. Adonar-nos-en que no tots som iguals i que... O sigui, el tema de la diversitat. Estem acostumats a que no hi hagi diversitat, que... Pues jo què sé. I tu i jo que vivim en un territori on es parlen dues llengües, durant molt de temps hi havia una etiqueta, no?, que si parlaves una de les dues era perquè tenies aquest origen o tenies aquesta predilecció, tenies aquesta, no sé, era un motiu polític, i si parlaves l'altre era perquè no sé què, no sé quantos. I te n'adones que no necessàriament. I clar, he vist gent perdre que li explotava el cap quan veia una persona d'origen pakistanès parlant català perfecte. Doncs mira, és que viu aquí, ho ha après. O sigui, coses així, o sigui, és un exemple per dir, perquè qui m'està escoltant ho entendrà. Però podria posar qualsevol exemple de qualsevol part. I això m'agrada molt d'arreglar en el món, no? Que esteu molt oberts al que us digui l'altre, tot i que ja us aneu coneixent i ja sabeu quines diversitats té un i l'altre, però i l'altre també, però surten coses noves, no? En cada conversació aprenem coses noves l'un de l'altre, no? Sí que és veritat, i a més sí que hi ha aquest punt, no?, que Josete és més gran que jo, té una altra educació, vulguis o no, doncs es nota, no? Hi ha punts que es nota la visió
de certs temes, no? I la mentalitat de certs temes, no? I tot i així és molt xulo veure, no? Com una persona, doncs, ostres, també s'ha d'entendre, jo ho entenc, o sigui, tu no pots pretendre que una persona de 60 anys o, saps, de cop i volta sigui la persona més tolerant, que ho accepti tot. No, perquè no sempre és fàcil. No tothom té aquesta capacitat, No estic parlant del Josete, que el Josete té una capacitat brutal I que no té i 60 una ment... anys. I no té 60 anys, que em mata. Però és molt xulo com ell fa com es planteja de, ostres, tu, doncs és veritat, no? Tens raó, jo aquí doncs jo ho veia diferent, no? Doncs ara em fas veure que és veritat, que, saps? O sigui, ell es va adaptant, no? A l'actualitat, no? Però també demano que... O sigui, no demano res. O sigui, jo em poso jo què sé, ara jo no tinc avis, no? Però jo què sé, penso en la meva àvia. La meva àvia era molt... Mira que era molt moderna a l'hora de vestir i tal, però era molt carca, no? A l'hora de pensaments, no? I mira, me'n recordo quan jo era joveneta passejant amb ella, doncs veure una parella fer-se un petó al carrer era un escàndol, no? I els hi cridava, iros a vuestra casa! I clar, jo em moria de vergonya, no? Clar. Doncs clar, imagina't doncs, que aquesta persona, si visqués, no? Actualment, fer-li veure doncs, tot el que està evolucionant, no? a l'ésser humà en la diversitat, li explota el cap. Moltíssim, Li explota el moltíssim. cap. Clar. Llavors, clar, no pots tampoc... Bueno, lo important és que no... Doncs això, no? Que si li toqués a alguna persona doncs, propera, que l'acceptés i punt, no? I ja està. I això, en Clar, realitat, aviam, arriba és un que moment que... tot marca molt el com t'has... si t'has vist exposat o no a unes situacions o altres de més o menys diversitat. Diversitat vull dir més o menys diferents de les que has tingut a casa teva, de les que t'han ensenyat. I, no sé, hi ha persones que han viscut coses molt diverses. Parlant de diversitat, em sembla... Mira, aniré molt a sac en això, però no sé com tu respon al que tu consideris. També hi ha un punt de vista, és que tu ets una dona i el Joset és un home. I moltes coses que jo he anat aprenent... O sigui, jo era una cosa que jo tenia molt clara des de feia molt de temps, però he anat veient fins i tot exemples i casos i tal, que el mateix tema... O sigui, per mi no hi ha una diferència entre homes i dones, evidentment, jo què sé, tot el que pots fer, pensar, gustos que pots tenir... Jo no pressuposaré que a tu t'agrada una cosa o l'altra per ser dona, però hi ha hagut temes a la teva vida que a la manera de viure-la, la societat te l'ha fet a viure d'una manera diferent que si haguessis sigut un home, segurament. No ho sabrem mai, però és molt possible. Llavors, també això marca molt la teva percepció de les coses. Quan una persona diu home o dona, doncs això jo he viscut així, l'altra persona d'un altre gènere pot pensar, doncs és que per mi va ser diferent, o per mi jo volia que fos igual, però el meu entorn no m'ho va fer veure igual, no sé. Tu has percebut això alguna vegada xerrant amb el José l'Arreglant el món, o en qualsevol altra situació segur que t'ha passat alguna vegada, no? Tu penses Sí. això, però perquè ets un home. Sí, totalment. A sobre ara, clar, jo estic visquent... mira, jo tinc 45 anys, jo estic visquent ara no sé com dir-ho, no? Una revolució interna, un adonar-me de coses, no? Que la societat m'ha imposat i jo no he sigut conscient fins que no he obtingut la informació que tenim ara, que, ostres, fa mal, Xus, fa mal, Sí, I en quin sentit? en el sentit de donar-te compte de, ostres, quantes coses he fet, perquè m'han dit que és el que jo tenia que fer com dona i no perquè jo realment volgués fer-ho. Però és que jo no tenia aquesta apertura d'una altra possibilitat. Saps el que et vull dir? Perquè Tu tampoc no t'ho vas plantejar diferent. No, perquè no tenia aquesta informació, en realitat. Saps el que et vull dir? O sigui,
no sé com dir-ho, o sigui, estava tot tan planificat, en el sentit, doncs això, no?, jo suposo que també varia molt depenent de molts factors, no?, del teu entorn, d'on has crescut, dels teus pares. Mira, els meus pares, per sort, jo vaig tenir pares molt joves, que vulguis o no, això es nota molt, i molt moderns en molts aspectes, però molt tradicionals en uns altres, no? Clar. I en canvi... O el que tu has considerat ara avui dia que era tradicional, perquè en aquell moment no era ni modern ni tradicional, era això, no? O sigui... Era això, exacte, Xus, allà, sí, l'has donat, era això. Llavors, clar, per una part, doncs, clar, bueno, era això i no, perquè, clar, jo, per exemple, el meu pare, jo he anat a una escola laica, privada, laica, o sigui, el meu pare no ens va parlar mai de religió i això ja era estrany, saps? Ja era algo diferent. D'acord, sí que era molt modern això, no? En part sí, no? Però per unes altres coses, doncs sí, el masclisme a casa s'ha viscut d'una manera molt normalitzada, saps? Molt normalitzada, que jo ara, doncs, et dones compte, ara potser abans, no? Però bueno, et dones compte, sobretot ara, no?, de la sí, paraula que aquesta uns que anys, jo... no? Sí, que jo desconeixia, que és el micromachismo, no? O micromasclismo, no em surt en català, perdona. Micromasclismes, no? Sí, correcte. Ostres, que dius, uau, mare meva, saps? Pues sí que m'he tragat coses, no? Sí que m'hem passat aquí pum i pum i sí que... Mira, et posaré un exemple. Mira, fa uns anys, no sé, un parell d'anys, amb un pare de l'escola del meu fill, i així parlant i tal, i li vaig dir que jo era fumadora, ara no ho soc, vaig dir. Bueno, que jo era fumadora. Saps què em va dir? Que no em pagava, que era massa femenina. Ostres. Ja, clar, i això què vol dir? Clar. Sí, tio. Em vaig riure, no? Com dient, ostres, que mai m'havien dit alguna així, no? Em va impactar, no? Llavors, saps què em va passar, Xus? Que per mi va ser com un halago, no? Ostres, sempre m'ho han dit, oi, que ets molt femenina, i era com algo maco, fins que un dia vaig arribar a casa i vaig dir, ostres, quina merda, això. Què vol dir això, tio, de ser femenina? O sigui, què passa, que soc més dona per ser femenina? Què és això? I en adonar-me compte de que jo en un principi això era com un piropo i l'únic que estava provocant era encasillar-me en que jo era una bona dona, saps què et vull dir? O sigui, era com el que tocava per ser dona. O sigui, això com tu planteges, perquè si et deixes que t'afecti, tu creus que si no ets prou femenina, a sobre no estàs donant... O sigui, no estàs fent tot allò que s'espera de tu com a dona també? O sigui, és poc familiar, ets poc servicial, no ho sé, no ho entenc. No és una cosa que no... O d'altra banda, potser el problema tenia aquesta persona que t'ho va dir, no? Que no estava acostumat a veure una dona fumar o saber-ho, no ho sé. No. Hi ha més gent que m'ho ha dit, I de dir-me que sóc femenina com un piropo, sí, no és el primer cop que m'ho diuen, no és relacionat amb el tabac, però no és el primer cop que m'ho diuen, Llavors sí que em vaig adonar que quantes coses he fet per ser una bona dona. Saps el que et vull dir? Sí. Sí. Llavors, jo, per exemple, he tingut un caràcter molt masculí, Jo he tingut un caràcter supermasculí, en el sentit del que pensàvem abans, del que tocava ser masculí, saps? O sigui, i d'aficions que millor estaven més relacionades amb els homes, no?, anteriorment, que amb les dones, no? Jo he jugat a futbol, a mi m'han agradat les consoles mogollon, no? Fins i tot les meves expressions, no?, de ser més basta a l'hora de parlar, o sigui, jo soc molt femenina en gestos, no?, però a l'hora de parlar, doncs, no? I també he sigut recriminada, per això. També ho he sigut. Sí. Hi ha hagut algú... T'has trobat alguna vegada el comentari aquest de gent intentant advertir-te, no?, que si no eres prou femenina no tindries problemes, no?, en el futur per no sé, per trobar un marit,
per fer una família, per, no sé, que no t'estimarien, coses així. És que em sobta moltíssim, perquè clar, què vol dir això? Si, que jo hauria d'estar jugant sempre a futbol, que jo hauria de tenir més caràcter en algunes coses per ser un home, o que és que no enquadren, llavors no ho entenc, per què hauries de ser més... O sigui, què et pot portar a ser més femenina que tu parlis d'una altra manera? I per què que parlis basta, com has dit, expressions més bastes, i per què això s'ha de relacionar amb allò masculí? Mm. Sí, bueno, no, simplement és això, no? És el que t'inculcaven i ja, mira, podem entrar en el quiosco, Ah, xispes, mira, molt bé, és sí, el que, sí. sí, el que t'inculcaven les revistes, de com tenies que ser per agradar sobretot al gènere masculí. Uau. I buscaves l'acceptació, buscaves aquí el que sempre molta gent, no? I doncs, busques una miqueta doncs, a formar part de la societat i per formar part de la societat doncs, t'imposaven doncs, que tenies que ser de certes maneres i així eres més acceptada, no? I així t'ho feien veure aquestes revistes, per És que exemple. a vegades era com molt directe, no simplement és que hi hagués una pressió subliminal, sinó que directament la literalitat deia això, era ei, has de tenir o has de ser no sé com, saps? Clar. Clar, és com, mira, un exemple, ara com la depilació, ostres tu, ara, bueno, hi ha moltes cultures que no es depilen, molts països, però bueno, aquí està molt mal vist, no?, el no depilar-se, no?, i ara comença aquesta revolució de la dona perquè s'ha de depilar, no?, i és un tema que ole, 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 o sigui, ole, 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 és que és veritat, és que arriba un moment que dius, és que és una passada com maltractem les dones al nostre cos només per agradar, saps? I llavors, bueno, doncs, tot i així, tot i així, jo reconec que el que dèiem, no? Jo si veig ara una noia a les cames plena de pèls, m'impacta. O sigui, aquesta és la Sí, meva primera impressió, no? Però després faig la feina d'admiració, saps? O sigui, a mi em passa d'estar en xoc, de dir, hòstia, uf, no m'agrada. O sigui, a mi físicament no m'agrada, no?, visualment, però després penso, ole, sí senyora, i passa a que jo l'admiri, clar. perquè, perquè per molts motius. Una, perquè estàs decidint amb llibertat. Això, ho principal. I això és el que jo envejo, el que jo amb 45 anys estic envejant ara de dir, jo no he pogut decidir amb llibertat, saps? I això és el primer que penso. I després, doncs això, no?, de dir, i és un gest de que tens personalitat, no? I de que no t'importa el que puguin arribar a pensar els altres i que no busques l'acceptació de ningú, no? Mm. I encara falta un pas, o sigui, no dic que et falti a tu fes els passos que vulguis fer, no? Però hi ha passos que el primer és, em sobta perquè no estava preparada per veure una dona amb els pèls a les cames. Segon, ole tu perquè ho has fet, perquè segurament estàs enfrontat a una societat que t'està forçant a depilar-te, però hi ha un tercer pas que és ni ole ni malament. Està i ja està, i no tinc per què, o sigui, ningú no espera ni la meva resposta, ni la meva opinió, ni el meu judici. Està i ja està. Una altra cosa, Totalment. per exemple, si t'hi has de ficar en el llit amb ella, o has de, no sé, aneu juntes a la piscina i banyar-te i fregar-vos molt l'un amb l'altre, per exemple, o heu de, jo què sé, alguna cosa molt concreta, pots dir, mira, els teus pèls a les cames em molesten, per dir alguna cosa, o si tu ets tatuadora i li has de fer un tatuatge, doncs li hauràs de depilar aquesta part amb un... No ho sé, però una cosa pràctica. Però si no, Això sí, a tu però... no t'importa, ni a ningú no ens ha d'importar el que tu opinis sobre això, no? Ni jo, ni ningú. No, totalment, sí, sí. Sí, sí. O sigui, clar, tu quan jo faig aquest anàlisi, no?, de dir, bueno, arriba un moment que jo l'admiro, és una admiració en el sentit de que ella ha pogut decidir això, no?, que ha Sí, sí, tingut sí, sí. la força de voluntat, saps? O sigui, és algo molt personal, aquesta admiració, no? Però sí que és veritat que jo crec que el pas primer és admirar o no admirar, seria el no sorprendre't. O sigui, això és aquesta barrera, no?, al poder veure-ho i no jutjar.
Sí, No jutjar, o sigui, tu pots jutjar la persona perquè ho fem, però no aquesta part, saps? clar. I això jo crec que és el que, per una banda, és el més difícil i per altra banda és el que està molt bé que comencem a fer-ho i que ens acostumem a fer-ho amb tothom i amb tots. O sigui, que agafem una revista del 82 o del 98 o del 2005 i que vegis, ostres, és que deien que s'havia de ser no sé com i això ho hem superat. Doncs mira, si això ho vam superar, quantes coses no podem superar també, no? Després. I jo què sé, jo veig un tio pel carrer amb les ungles pintades i dic, ole, tu. Però després penso, ole, no, o sigui, fas perquè vols i perquè... O sigui, a mi m'agrada que la gent expressi allò que vol expressar amb els seus complements, amb el seu, no sé, maquillatge, pintura, que sigui, o la seva manera de ser, o samarretes, no sé. I jo crec que al final és el que importa, no? Que puguis ser tu mateix al carrer, a la vida, i que no suposis que per això perquè una dona tingui pèls a les cames no pugui ser, no sé, una bona, el que sigui, dona, treballadora de allò seu o presentadora de televisió o el que sigui, no sé, que això una cosa no ha de treure l'altra. I jo crec que és una feina que s'està fent, que hi ha molta gent avui dia que l'està fent amb molt de, no sé, sense tallar-se ni res, que s'ha de donar aquest pas de manera conscient i que estem trigant molts anys a que cada... No, tu te'n recordes dels metrosexuals? Sí, clar, Tu i que has tant, i llegit tant. tantes revistes d'aquella època? Sí, mira, me'n recordo dels metrosexuals, bueno, va ser... I a sobre, quins comentaris de dones, i segurament encara existeixen, que tornem una miqueta en el mateix, no? Que nosaltres mateixes molts cops som les nostres pitjors enemigues, no? Per poder evolucionar a la societat, que això també em sorprèn molt. Però de dir, ostres, que un home es cuidi més que jo, no ho tolero, no? Ostres, saps? I dius, bueno, què és això? Per què no? No? Si és I que meravellós es que va un home crear... es cuidi, no? Clar, es va crear una tendència, un corrent, i això va començar també per les revistes, no? I per tot això de la moda, Són no? Que va modes, sortir a la són tele, són modes en modes, realitat. exacte. I és, si podem vendre productes de depilació a les dones, també podem vendre productes de depilació als homes, no? I de maquillatge, Clar, i sessions totalment. d'arreglar-te les celles i no sé què. I ara, però totes aquestes coses és com que arriben, triguen 5 o 6 anys a convertir-se en moda, després passen, després tornen, i en comptes de parlar directament de diversitat i de dir, mira, hi ha dones que es depilen, dones que no, homes que es depilen, homes que no, hi ha nois que es rapen pel darrere els cabells i es fan formes a l'hora de rapar-se i dones que també, i no sé, les rastes, les ungles pintades, tot, al final tot té a veure amb la identitat, no? Amb l'aspecte, i són coses com que van passant d'una en una i cada 5-10 anys anem veient nosaltres com evolucionen i al final és com, no sé, digue-les totes de cop, és que és com... Són modes. Sí, són modes. Jo crec que realment, bueno, tornem una miqueta amb el mateix concepte que jo crec que jo estic cada cop més convençuda de que realment, o sigui, som unes marionetes i encara que ens pensem que tenim llibertat, bueno, tenim una llibertat que sempre s'ha parlat, no?, de decisió entre un punt A, B i potser un C, no? Però d'això a tot el que vulguem, no. Llavors, bueno, potser és el que dius tu, no? Potser el de la crema depiladora, Bet, per exemple, doncs va dir quiero vender al gènere masculí i fem aquest concepte i venem més. Llavors es crea aquesta moda, no? Que potser no som ni conscients, segurament no som ni conscients de que hem sigut, doncs, això, no? I llavors què passa? Doncs hi ha un superboom, hi ha doncs això, no? Hi ha la gent que està en contra, tothom en parla, pum, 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 pum. Passa un temps i es normalitza. Existeixen els metrosexuals, existeixen, Sí. però es I, normalitza. I potser I ja no és això una jo crec cosa que està tan de passant amb boom, tot. exacte, no és una cosa tan de boom de que tothom parla al carrer, però segueixen existint, segueixen tenint els seus productes i tot el seu rotllo. Clar, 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 es normalitza. Llavors és el que està passant amb tot, en realitat. Me'n recordo, l'arracada als nois. Buah, Jo me'n recordo de que el meu germà es va posar l'arracada i gent gran l'insultava pel carrer. sí o què? Sí, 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 sí. Llavors, bueno, què va passar? Doncs la polèmica, no? Pum, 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 això, tal, va sortir el Locomia, tot ho relacionava, doncs, amb la homosexualitat, pim, pam,
fins que es va normalitzar, Xus. Què ha Sí, passat sí. bueno, és que passa amb tot, no? Que es va posar de moda. Es va posar de moda també tenyir-se els cabells els homes d'arròs, no? Fins i tot així Sí, com una mica aigua oxigenada, que era així una mica xungo el color, no? sí. Doncs el mateix. O sigui, escàndol dels comentaris de la gent gran, ostres, aquests joves, pam, saps? I fins que es va normalitzar. O sigui, si et dones compte, realment el que has comentat, és que jo crec que realment has donat en el punt. Creen una moda per vendre X, segurament, i ja està. Es crea un temps de polèmica i després doncs no li donem cap importància, no? I Clar, segurament doncs passarà amb tot el que està passant avui en dia, no? i està també aquesta part polèmica, no? Jo, per exemple, el tema de les arracades, jo m'ho he plantejat des que tenia 15-16 anys, que vaig veure gent de la meva classe que se les posava, i jo per mi era com, sí, però he de tenir el valor d'aguantar un temps de que em mirin, que no, sé que no m'importarà perquè jo no li dono importància, però no sé, és com, és una polèmica, no? És entro o no hi entro, entro i no hi entro. Potser en aquell moment per mi era, doncs mira, aquesta no és la meva guerra, no m'hi ficaré. Em vaig fer arracada fa uns anys també, fa 4 o 5 anys, i zero, És el que t'anava zero a dir, dic, jo impacte en el meu entorn. crec que portes arracada, dic, crec que sí que Sí, Xus porta arracada, sí. Però clar, sí, tu no sí, vas sí. viure l'època de posar-se de moda l'arracada. No, tu no ho vas viure. Clar, Clar, pensa que a el la que meva vaig... escola estava prohibidíssim, prohibidíssim, No podien anar amb arracades, No, els no, nois. Prohibidíssim. I la a la... xupa, que es va posar molt de moda la xupa, també, Sí, en els anys 80, potser 80, principis de 90, estava prohibidíssima, perquè la xupa era de persona dolenta, de o bandarres. sigui, de bandarres, correcte, és així, Sí, sí. i no es podia anar amb xupa a la meva escola. No, i encara avui dia potser no tant, però fa uns anyets portaves una pulsera de punxes i que malote. Bueno, malote per què? No t'he fet res. Que malote. O sigui, clar, teníem una època en la que ens fixàvem moltíssim en l'aspecte, no? Anàvem molt allà. Jo crec, no sé si ho vaig comentar amb tu quan vam ressenyar aquella Cuo de l'any, crec que era de 1997 o 1996, i va haver-hi un moment que no sé si ho vaig dir en veu alta, és no hem canviat tant, hi ha moltes coses que segueixen sent iguals, de fa 30, fa 40 anys, però hi ha moltes que han canviat moltíssim, no? Quina és la teva Bueno, és que impressió jo... després de, no sé quants portes, 40 programes o 50? No, home, no tants, ja m'agradaria, no ho sé quants porto. No Menys. serà que me'ls he sentit moltes vegades? Sí. Mira, jo primer de tot crec que som cíclics, o sigui, Sí. tot torna, menys les que per cert van tornar, jo pensava que no tornarien, no de les mateixes dimensions, les sombreres, sisplau, que no tornin, les sombreres, que era horrible, Se el n'han pitjor. vistes. Però tot torna. Llavors, sí que em dona aquesta sensació. Sí que és veritat que hi ha aspectes que a mi em sorprèn molt, no? Perquè dius, bueno, hem evolucionat molt, sí que és veritat que hem evolucionat molt, no? Sobretot la dona, com estàvem parlant, tot el tema que hem parlat, doncs això sí que és veritat, que hi ha hagut un gran canvi i que es pot veure perfectament en les revistes. També hi ha molt canvi en el tema per exemple, la revista que vam comentar d'Interviu, no? Amb el tema de les persones amb síndrome de Down, com les tractaven, que deien ser subnormal, no? Tota, que Sí. era com la terminologia que s'utilitzava, no? Però, bueno, sempre, doncs, vulguis o no, doncs, com d'una manera una mica despectiva, no? Fins i tot, no? Es parlava, doncs, que eras un desgraciado, no? Una desgraciada si et tocava un nen amb síndrome de Down, no? I, i era així, o sigui, la societat al final, tot el que llegien al final era com et feien veure que era així, no? Llavors, per sort, aquestes coses sí que hi ha hagut una gran evolució, o sigui, realment hi haurà persones que s'hauran quedat allà, però la majoria s'ha evolucionat moltíssim. D'altres em sorprèn molt, no? I no sé si ja ho vam comentar en l'episodi, però ho torno a comentar perquè és una que és important dir-ho. A les revistes d'aquells anys, sobretot als 90, la publicitat, es veien les dones fent topless, no? Es veia
Doncs els homes també amb el cos nu, jo millor estava anunciant les Panama Jack, que eren unes sabates, i hi havia com una llibertat del cos, d'ensenyar el cos, molt maca, per mi molt maca, no? No sé si us en recordeu d'aquest anunci de Fa, del desodorant Fa, doncs Sí, era un anunci que es veia la noia fent topless a la platja, gaudint de les onades, no? Jo crec que tenint fins i tot quasi un orgasme, no? I era maco, no era res per amagar-se ni per tenir vergonya. I en canvi veig aquesta censura, no?, avui en dia, no?, del cos sobretot de la dona, no? Tornem un altre cop, no? Veiem aquest punt que encara resisteix i bueno, que em sorprèn molt, no? Doncs que no puguis pujar a una red social una foto d'un nadó menjant del pit de la seva mare, perquè t'ho treuen, em sembla molt heavy, em sembla molt fort, no?, això. sí, sí. Eh, o sigui, això em sorprèn molt, no? I en canvi, en aquella època, aquesta llibertat de poder exposar-te no hi havia cap problema, no? I això em va sorprendre molt, moltíssim. No era conscient, fins que no vaig començar a fer el podcast. No era conscient de realment que malament, no?, en aquest sentit estem ara. Sí. Sí, no, jo volia que arribem a aquest punt de com... O sigui, si has sigut conscient de més coses des que fas el podcast o si moltes ja ja les sabies viscudes, perquè potser en perspectiva hi ha coses que tu les has viscudes i no n'eres conscient, allò que deies al començament, no? Doncs sí, una altra cosa, no era conscient de la quantitat d'anuncis de tabac que hi havia a les revistes d'adolescents. És veritat. O sigui, jo vaig ser una víctima, perdoneu-me, Sí, no? Escolteu-me, jo vaig ser una supervíctima, Sí, i tant, i tant. Sí, xoca molt, perquè clar, ara no es veu en cap lloc, no es veu ni per la tele, bueno, per cap lloc, no?, tot el contrari, no? I veure, doncs, que en cada dues pàgines veies un Winston, un Marlboro, un Nobel, bueno, però és que estava repleta. I no només això, sinó fotos, doncs, jo què sé, si parlaven de tal discoteca a la revista, jo què sé, Cosmopolitan, doncs clar, les fotos eren de tots fumant, no?, dels joves fumant, no? I, bueno, doncs era el que es portava i era guai. I era el que volien que féssim, no? Clar. Tot està estudiat, xus, somos manipulados. No, Per... i com s'ha vist la poca popularitat que té avui dia el tabac, sobretot entre gent més jove, que qui vol fuma, no? O sigui, que no hi ha cap problema. Però, clar, és que això és popularitat. O sigui, és que era molt normal que arribat als 18 gairebé tothom fumés. Especialment Sí, nois. I sí. noies, jo crec que potser de la teva edat i més joves, cada vegada més, també. Sí, perquè, mira, jo vaig escoltar, molt interessant, vaig escoltar un podcast que parlaven d'això i deien que clar, abans només fumaven els homes, no? Ja t'estic parlant dels anys, no ho sé, 40 o no ho sé. I Sí, que, i rotllo que Mad Men, no? sí. I que el fumeteo de les dones, no, ho van provocar expressament en el cinema. O sigui, les grans divas tenien que sortir amb una cigarreta a la pantalla. Llavors Ah, va sí? començar la dona, sí, va ser un màrqueting de la tabacalera. Bueno, d'allà, va començar, doncs, suposo que en Estats Units, i llavors això va promocionar que la dona, doncs això, que era glamurós el fumar, no? Buah, quantíssimes I coses no ens haurem menjat per culpa o gràcies a campanyes estratègiques d'indústries estatunidenques en general, eh? molt, O sigui, moltíssim. Per això et dic, de tabac, però també de sucre, però també de uf, discogràfiques, de cinema, de tot. Quantíssimes coses ens sí, estem perdent o ens hem menjat per això, eh? Per interessos comercials. totalment. Per això et dic que millor penses, la meva pregunta és, se n'explica amb tresor,
realment has decidit viure tu la vida o l'han decidit per tu? I no ets Uau! conscient. Ostres, que fort, eh? Poques vegades hem obert un debat així, eh? Explica'm, tresor. Mm. M'agradaria que Déu-n'hi-do. tu que m'estàs escoltant hi pensis una mica i ens escriguis comentaris, encara que sigui per privat, o sigui, això no és per incentivar el moviment a iVox ni res, no. Que comentis perquè això s'ha de comentar, eh? O que enviïs àudios, tio. Tia, tu que ens estàs escoltant, envia'm àudios, SpeakPipe o el que sigui. Això Està és un xulo. debat interessant, eh? Ei, Jo... això ho portaré arreglant el món, eh? Jo Sí, crec, sisplau, aquest sisplau. debat. Jo m'ho he plantejat I moltes vens, vegades. no? Vindràs, no, Xus? Sí, jo a tope. Oh, guai. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs m'agrada molt que es facin aquestes reflexions, sobretot gràcies a aquest programa teu, que no és nostàlgia gratuïta, que no és em poso a mirar revistes perquè em molaven, sinó que, ostres, i també són persones que han viscut aquesta època o èpoques similars i han pogut donar-te el seu punt de vista i es va... Clar, és que la societat ha canviat moltíssim en molt poc temps i estem en una època de canvi nosaltres, sobretot tecnològic però també social. I, ostres, és una tasca que fas amb Quiosco Chispas que per cert, si hi ha algú que no ha entès el nom del podcast és perquè, primer, perquè no se l'ha escoltat, perquè l'entradeta queda molt clar, però segon, perquè no ha viscut aquesta època, no? No, això està clar. O sigui, qui no coneixi el que és xispas, no és d'aquesta generació. Això està claríssim. No sé si tu ho fas a casa teva o amb els teus amics o com sigui, però a casa meva ho fem molt. Cada cop que diem mi primer no sé què, sempre és xispas. Xispas, sí. Bueno, jo ja també ho vaig explicar, no sé on, no sé amb el Josete també, o no sé, no? Clar, jo el meu primer noviete, les meves amigues, bueno, el meu primer noviete que no li vaig ni donar un petó mai, o sigui, però les meves amigues, que era un noviete d'estiu, doncs cada cop que, doncs això, ai, que tal, no dic el nom per si acas, t'ho imagina't que m'estigui escoltant, T'imagines? Que fort, bueno, jo l'he vist, Escriu-me per privat, si ens estàs escoltant. Ai, que maco. Doncs, doncs deia, ai, què tal vol parlar amb tu? Llavors començaven a cantar la cançó. Tu primera colònia, xispas, tu primer amor. I clar, i feien cachondeo. Buah, i a sobre segur que estava, en aquell moment estava en emissió aquest anunci, no? O feia poc? Jo crec que no. No et passis, no vaig començar tant... O sigui, vaig començar joveneta, però no perquè crec que la colònia Xispas és del 80... No ho sé, 88 potser? Sí? 88, deu ser, no ho sé, de quan va sortir la colònia Xispas. Bueno, no sé, clar, 88, tenia 8 anys només. He anat ràpid a la vida, però no tant. Podria ser. No, però de tota manera hi ha hagut reposicions, hi ha hagut campanyes i campanyes que han és durat... veritat, tens raó. Sí. Tens raó. Però sí, els memes, i a més som ovelletes, tu dius que som ovelletes i només hem de veure les cançons i les frases, sobretot els eslògans dels anuncis. Ostres. Encara a dia d'avui, 30 anys més tard, hi ha gent que esto es nuevo, no, lavado con Perlán, Aceptamos pulpo, aceptamos barco. Hi ha gent que diu aceptamos barco en condicions, en situacions formals i oficials i potser molts no són conscients d'on ve aceptamos barco. Sí, i a sobre ho diem malament, que ho sàpigues, perquè crec que dèiem aceptamos pulpo com animal de companyia o alguna cosa així i no és pulpo, és barco, o ho canviem. Crec que ho diem malament. Mira són les dues coses, eren dues parts diferents de l'anunci. Correcte. Ho vaig estar mirant, sí. Ho vas mirar, veritat? I et vas donar compte de que molts cops ho diem malament, veritat? És l'efecte Mandela, perquè al final hi arriba un moment que tothom ho diu, com això de en casa el herrero cuchara de palo, que estava mal dit i que era cuchillo de palo, però ara hi ha gent... O sigui, hi ha moltes dites d'aquestes que al final es popularitzen i no es diuen bé. I ja es queden allà. Es diuen malament.
Sí, Sí, sí. sí, sí. Sí, sí. Doncs sí, és veritat. No, es diu molta... Sí, encara es Mm. diu, pues esto, no? Bueno, no, hola, soy Edu, feliz Navidad. No sé si encara això es diu molt, però Potser no es diu tant, però es Déu-n'hi-do. recorda fàcilment, sí, sí, sí. Es recorda Com molt ens fàcilment. manipulen, eh? Sí. Buah, jo estic convençudíssima, Xus. Jo és que sóc molt mal pensada. Jo estic convençudíssima de que res és per casualitat. Res, absolutament res. Sí, sí. Ostres, ho vaig notar un estiu, no sé, eren com uns... Hi havia uns collarets que semblaven com de perles perquè eren de plàstic i d'un dia per un altre, de sobte, tothom els portava. I era com... No pot ser... O sigui, si a tu t'agrada una cosa, potser te la compres, però no pot ser que a tothom li agradi la mateixa cosa igual. O sigui, fa 2 dies ningú no sabia que existia. Aquestes modes, o els escalfadors Mm. aquests que eren com per sobre dels mitjons, és que va ser Sí, sí. com una pandèmia. De sobte, tothom en portava. I és com... Clar, Jo en ja ho aquest veus amb més de 2 sentit, persones i ja t'ho compres tu perquè dius, mira, jo també en clar, vull, no? jo per sort, dintre d'aquesta manipulació, jo he tingut una personalitat una miqueta diferent. Sí que és veritat, jo Sí, crec que he sigut sempre com una mica molt rebel i aquesta rebeldia el que fa o el que provoca és intentar doncs, no seguir modes, no? Que molts clar. cops fins i tot ho fas una mica fins i tot adrede, no? De dir, doncs si li agrada a tothom, a mi no m'agrada, no? I sí que és veritat que, malauradament, el que em passa ara és que molts cops fent aquestes... i qui m'hagi escoltat i qui m'escolti se n'adonarà, no?, de que parlo millor de personatges i de cantants que no sé quin collons són. És que no sé qui són, saps? És que Perquè en aquell moment dic, no i hi vas segur que entrar, eren... no? Clar, perquè jo vaig començar ja per una altra via, que era molt personal, no? Que era molt Depeche Mode, The Cure, molt... Bueno, que no sortien a les revistes. No Mola, eren molt mola. de revistes, no? Llavors, clar, um, hi ha una certa època que jo ja no conec a certs personatges, perquè realment no seguia aquesta moda, no? I igual que tema de... Jo mai he anat a una discoteca de, de màquina, pont aeri, què més hi havia? No ho sé, què és que... No ho he tocat mai a la vida. O sigui, I jo era aquest moviment molt de no el moda en aquell conec. moment. Sí, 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 sí. que fins i tot jo la recordo. O sigui, no ens portem tants anys tu i jo, o sigui que... Sí, No, sí. I no. a mi m'ha passat també el cas contrari, que hi havia una moda i jo, potser hi ha una cosa, no sé, un complement, alguna cosa, dic, ostres, que a mi m'agrada, però no vull comprar-me-la pel fet que m'estan obligant a comprar-me-la. Passo. I Mm. després passo i després m'apunto a la moda doncs 10 anys més tard o alguna cosa així, com vaig com molt Sí. endarrerit. I al final veig alguna cosa en algun lloc i dic, ai mira, m'agrada, m'ho compro i m'ho poso. I és com, uau, això es portava fa 10 o 15 anys. Sí, però Sí. perquè en aquell moment no em sentia còmode, no sé com dir-te, que no és per ser el rebel de mira, que guai que sóc que jo no ho porto. No, però tampoc m'agradava, no m'agraden moltes coses que es facin perquè sí. I no sé, a vegades li dono Sí, no tantes voltes a cridava les coses i l'atenció, sí. sí, mira, i em Jo, per passa exemple, més endavant. els levis era molt guai portar levis a la nostra època, Xus. Clar, No sé si tu ho has viscut, però a la meva època tothom portava levis. Doncs jo no he tingut uns levis a la meva vida. Jo no sé el que se sent jo amb uns levis. he viscut l'època de la baralla amb els altres uns que es fabricaven aquí a Espanya. I feien anuncis, és Ostres, que jo he vist molts anuncis, i feien anuncis de mm, fent paròdia dels de Levis. ostres, mira I que, al final, em vol sonar, eh? Em vol i al sonar. final deien, per què són més barats? Doncs perquè no ens gastem tanta pasta en anuncis. En anuncis, sí. Ostres, em vol sonar. Jo sí que me'n recordo d'una polèmica no sé si era quin era? Zumosol i l'altre? Ostres, no ho Don sé. Simón, Bueno, també... I Don Simón, potser sí. Sí, potser? Bueno, hi havia sí. molts piques. Abans també es podia, perquè la gent no es denunciava. No, no sabien el que era denunciar aquí. En Espanya s'ha denunciat molt poc, ara es comença a denunciar més, però abans hi havia uns peloteos que no veas. Sí que és Sí, veritat. sí. Ostres, tu. Jo Donaria me'n per un recordo un programa, anunci. parlar de la publicitat comparada abans i Ostres, ara.
Sí, Si jo me'n recordo un anunci, sí que és veritat que treien anuncis perquè me'n recordo i me'n recordo perfectament perquè estava amb el meu germà i vam flipar d'un anunci que jo crec que vam ser uns dels pocs que ho va veure, que anunciaven un tipus de com es diu, de neteja de, de roba, és que no em surt, de detergente, de detergent, Ah, sí, de la roba. i de roba, i era un home que tu intuïes que volia netejar una taca de sang del llençol perquè havia matat a la seva dona. Hosti, tu. És que jo ho buscaré això perquè jo crec que Rotllo no barba es blava, trobarà, no? I llavors et deia l'eficàcia, no? L'anunci era de l'eficàcia que podia treure taques Clar. difícils, no? Hòstia, a vegades també els publicistes també són una cosa, eh? Ostres, això és un altre món, eh? És el que dius Un tu, altre això de donar món. per parlar, tela, eh? A mi m'agradava molt Jo, també veure jo sé que anuncis. tu estàs enfeinada i fas moltes coses, però a més del quiosco Chispas, si vols fer un telechispas o un anuncios chispas, publichispas, no sé, jo ho deixo aquí, eh? Poses l'àudio, ho comentes amb els teus convidats, fem aquesta tertúlia, jo aquí queda la idea. Aquí queda la idea, no tinc temps, Xus. Porto sense publicar. He publicat aquesta segona temporada 2 episodis només. M'està sent impossible, supercomplicat. Bueno, ja ho has vist. Tu ets testimoni de les vegades que hem intentat quedar tu i jo. I tant, i tant. Sí, Com ho vius sí. això de portar un projecte que és un podcast amb la teva vida? M'està fotent moltíssim fer-te tu aquesta pregunta pel fet que ets una dona, però crec que ens passa a tots una mica, no? Semblant. Com t'estàs com t'estàs compaginant aquest projecte i altres projectes on et conviden i fent col·labos i tot això amb la resta de la vida, o sigui, que és la vida. Que tu no Bueno, tens doncs, no li dediques un temps, o sigui, no tens un temps que tu dius, mira, de tal hora a tal hora faig podcast i visc fent això, no. no ho tinc. No ho tinc. M'és molt complicat, no? Pues per diversos motius. Un, perquè tinc 2 criatures i això, vulguis o no, doncs és el que més temps et treu. Després no tinc un lloc fixe per mi, o sigui, jo m'haig d'anar agafant els llocs que... Bueno, m'amago, bàsicament. Sí, Jo ara estic clar. amagada Que si perquè no estiguessis fent sàpiguen punt que de creu no estic. ho necessitaries, però necessitaries un espai en silenci per tu poder gravar. Clar, exacte, i jo no el tinc, no? Perquè realment sí que és veritat que tenen molt poder, no? Avui en dia els nens. Llavors, jo ja no tinc res meu a casa i llavors, bueno, Llavors, bueno, és molt complicat, cada cop és més complicat aquest any, a sobre, l'any passat em va ser una miqueta més fàcil, aquest any el tema d'extraescolars ha augmentat perquè com van pujant de nivell, doncs ara són més dies, són més hores i bueno, doncs vulguis o no, doncs també logísticament és més complicat, vaig més cansada. Bueno, és que clar, són punts que, que fan doncs és no poder dir, ostres, doncs tal dia gravo, tenir una periodicitat, no? I al final doncs sí que m'he plantejat certes coses, just, m'he plantejat certes coses, però com el que diem, això és un divertiment, això és per gaudir, doncs bueno, anem a buscar maneres per poder fer-ho, encara que no sigui com m'agradaria. Ja està. Clar, jo crec que aquesta és la clau i suposo que tu tindràs molt més a dir, que la clau és fer-ho per divertiment, ja sortirà quan surti, perquè com et fiquis en una obligació de publicar tals dies i tals coses i tal altres, entres en un... O bé deixes davant d'altres coses, o bé et forces a fer-ho en hores que no toca, o bé entres en crisi i les expectatives són importants. L'important és cuidar-nos bé a nosaltres mateixos, ser realistes amb nosaltres mateixos i no forçar-nos a coses que no sé, que no cal, no cal tampoc. A mi m'estava afectant a la salut i això Sí, ja no ho pots permetre. Sí, doncs aquesta és la barrera. sí. No pots permetre això. I menys en algú que t'ha de donar coses maques. Clar, Mm. clar, perquè això Sí, és el que sí. dius, és un divertiment.
És per això que jo t'agraeixo moltíssim que hagis vingut avui al menjador de Menjapot, que quan pugui faig reforma i fico també unes habitacions perquè qui vulgui vinguis quedi més temps, però com sé que tu estàs aquí a prop, podràs venir més sovint. Ostres, això seria xulíssim, eh? No condicionem res, no, simplement t'agraeixo moltíssim que hagis vingut i no sé, et recordo que tens el micro obert per si vols fer promo del que sigui o rajar del que vulguis o del que vulguis perquè és el teu espai i que si no, doncs jo crec que podem tornar quan es pugui, no? No diré quan vulguis perquè si no sembla que és la responsabilitat teva, no, quan es pugui. Vale, quan es pugui, vale, perfecte. M'agrada molt això també, eh? Que important és, un altre tema, que important és com ens parlem o com parlem. Molt important. Sí. Doncs, però això és un altre meló, Ja parlarem també d'això. Doncs res, Xus, moltíssimes gràcies. Tenia moltíssimes ganes de venir. Per fi, al final, quan un desitja alguna cosa, normalment, quan és factible, es fa realitat. Llavors, bueno, donar-te les gràcies. Jo aquí només vull dir, doncs res, que es recolzi molt a la gent que fem aquests podcasts petitons, però amb dedicació i amb molt amor, i que existim i que per sort hi ha molta gent que està al nostre costat i això doncs ens dona molta vida i ja està. No sé per què dic això. Per què dic això, Xus? No sé, m'he posat romàntica. Perquè t'has sortit de dins i ja està, clar que sí. Sortit de dins. Ja està. Que moltíssimes gràcies i que feliç 2025. Espero que hagis estat còmode. Molt, moltíssim, ja ho saps. Molt còmode. Me n'alegro. Doncs t'espero quan es pugui. Tens la casa oberta. Quan es pugui. Moltes gràcies. A tu per una venir. Abraçada. Una abraçada.